és el moment de repensar la nostra vila, de construir l'alternativa que governi, un govern del poble i pel poble, transparent i responsable, que reposi en l'assemblearisme i en la democràcia directa. Capgirem Sitges. Per un model econòmic enfocat des d'una perspectiva social, allunyat de la precarietat i lligat al foment de l'ocupació digna. Defensem una fiscalitat progressiva que posi fi a la política de privilegis. Apostem per la municipalització dels serveis bàsics, per la creació d'una borsa d'habitatge que allunyi aquest dret de l'especulació i per un model urbanístic a escala humana i cohesionat, respectuós amb el medi ambient i amb el territori. Retornem el protagonisme a les sitgetanes i als sitgetans. No som un poble parador. Volem un poble per viure-hi. Defensem un model educatiu que fugi de les distincions socials i de gènere. Diguem no a l'homofòbia i al masclisme. Dotem-nos d'instruments per a desenvolupar un teixit cultural i associatiu viu. Amb un jovent actiu i arrelat. Capgirem Sitges, perquè no volem serveis sanitaris tancats. La salut no es retalla. Ara és l'hora de la política municipalista, d'entendre-la com una eina per a la construcció nacional d'un país lliure. Ara és l'hora de retornar la política a la ciutadania, de fer-la protagonista i de dotar-nos d'eines per a poder governar-nos. Capgirem Sitges.